aquest acte el que pretenem és obrir les portes de Metges Sense Fronteres a tots els socis, col·laboradors, a totes les persones que fan possible que les nostres missions es puguin portar a terme. Per això el que farem aquesta nit serà mostrar-los un vídeo amb el qual s'explica com treballem, com gestionem una emergència des del moment que es produeix, com donem resposta a situacions de crisi i podrem donar resposta a totes les qüestions, o volem, millor dir, donar resposta a totes les qüestions que ens plantegin els socis col·laboradors que estan omplint la sala, com heu vist. Doncs hem gravat un vídeo que recull tot el procés des que s'agència o es declara una emergència fins que l'organització posa sobre el terreny els equips de persones i materials necessaris per donar resposta a aquesta emergència. El que volem és, amb el màxim de transparència possible i el màxim de claritat, que les persones puguin veure com funciona i com es dona resposta a una emergència de diferents tipus. Metges Sense Fronteres és una organització medicohumanitària de caràcter internacional. Treballem en molts països, en concret estem treballant en una 70ena de països. Som un moviment internacional, com us he dit, i comptem amb el recolzament de més de 3 milions i mig de socis i col·laboradors arreu del món. Això ens permet tenir una capacitat i una independència que ens possibilita poder estar allà on és necessari, quan és necessari, sense haver d'esperar que es produeixi una situació mediàtica que faci que la gent vulgui col·laborar per donar resposta a aquesta emergència. L'organització està formada per personal sanitari, però no només. També hi ha molts professionals d'altres professions que són els que fan possible que la tasca sanitària esdevingui una realitat. Nosotros, que seguimos siendo ese puñado de gente que tiene en su afán pues el ser capaces de acceder más y mejor a esas poblaciones que sufren y ser capaz de tenderles una mano y de tratar de devolverles salud y dignidad. Y eso, sofisticaciones aparte, es lo que somos. Eso es lo que éramos hace 10 años, eso es lo que somos hoy y eso es lo que espero que sigamos siendo mucho tiempo.